Bon dia, moltes gràcies com sempre per atenció a les convocatòries de l'Ajuntament i avui volem presentar la jornada d'anàlisis sobre el desenvolupament del corredor mediterrani que es farà aquí en Vinaròs el pròxim dissabte 1 de desembre. El corredor mediterrani, que és una infraestructura que aparentment ara tot el món dona suport, però s'enfronta a dificultats importants i entrebancs importants, que és el que es plantejarà el dissabte. El regidor de Territori, Jan Valls, farà una xicoteta introducció i jo pues, faré un poc més sobre el programa. Bé, en quant al corredor mediterrani, no? Doncs recordar els punts forts que pretén. Un d'ells és doncs, millorar la mobilitat de les persones, l'altre és doncs, també millorar aquesta capacitat d'exportació per part de les empreses de les seues mercaderies, o sigui, importar millor els sectors productius, i per altra banda doncs, també una finalitat de vertebració del territori que va més enllà doncs, de les qüestions econòmiques. Per a aquestes qüestions doncs, s'ha convocat una sèrie de reunions entre diversos ajuntaments i aquesta doncs, és una més, una conferència que tindrà participació de les comunitats valenciana, comunitat també de la participació de la Catalunya. Aleshores, el que pretén doncs, és explorar o coordinar espais per a doncs, impulsar aquest corredor mediterrani que es considera doncs, molt necessari per al desenvolupament d'aquest territori. Recentment doncs, ha finalitzat el tercer fil entre Castelló i València, està en fase d'adjudicació el que seria l'estudi del tram Tarragona-Vandellòs, que com sabeu és un coll de botella on només hi ha una única línia possible, i doncs queda també aquest tram, el Castelló-Tarragona, com un espai encara per dotar-lo com a línia mixta, una línia mixta que ha de ser tant per a mercaderies com per a passatgers, que considerem que doncs, ha de donar unes expectatives econòmiques importants per al nostre territori. Només destacar doncs, que amb la nova incorporació dels trens de Vinaròs a Castelló, només en aquesta incorporació dels 8 trens diaris en els dos sentits, doncs ja ha sigut un gran canvi per a les nostres comarques, ja ha sigut un gran canvi en la mobilitat. Avui ja és més rentable econòmicament i en el temps anar en tren que anar amb el cotxe privat. Entenem que el camí a seguir és este i entenem que aquests espais que ara s'impulsa per part del Ministeri de Coordinació entre diferents municipis per tal d'impulsar conjuntament el corredor mediterrani doncs ho considerem important i avui estem aquí per explicar-ho. Bé, nosaltres volem fer hincapié sobre l'esforç, la pressió sobre el tema d'infraestructures que s'ha fet en aquesta legislatura. Jo comentava en una entrevista principal de la legislatura que la nostra comarca estava en una situació de veritable camp de concentració comunicacional. En aquests moments, el canvi que ha suposat la freqüència dels ferrocarrils, la perspectiva de l'alliberament de la AP7 l'any que ve, les millores que estan produint-se en la carretera nacional 232, la col·locació al pressupost de l'Estat de la Nacional 238, marquen un canvi de tendència que volem que es traduïsca també en el corredor mediterrani. El corredor mediterrani, com tots vostès saben, va quedar fora de la xarxa transeuropea de transports l'any 2003, en el qual els governs, tant del senyor Aznar com del senyor Camps, prioritzaven altres qüestions, l'eje de la prosperitat Madrid-València-Baleares, i aleshores va ser en 2011 quan dos presidents d'Espanya i de la Comunitat Valenciana, del mateix partit però diferents, els senyors Rajoy i Fabra, pues, van col·locar en la revisió de la xarxa transeuropea de transport per fi este corredor mediterrani. És a dir, no fa tant de temps que s'ha aconseguit fer d'això un objectiu del govern espanyol. L'empresariat valencià i altres sectors en aquests últims mesos s'han anat posicionant d'una manera més clara sobre aquesta infraestructura. L'Associació Valenciana d'Empresaris va fer un acte molt important al mes de setembre. A Barcelona es va fer també la reunió amb assistència dels principals empresaris i actors socials valencians sota la demanda Quiero Corredor. I nosaltres, en la jornada del proper dissabte, plantegem el retardo que porta el corredor en Castelló i Tarragona. No és l'únic puesto. Ahir en unes declaracions el comissionat del corredor, Josep Vicent Boira, que estarà el dissabte en Vinaròs, plantejava que n'hi ha una zona que no té ni via, que és Murcia-Almeria,
i hi ha colls de botella importants. Un és l'Encina a Xàtiva i l'altre és Castelló, Tarragona, amb el supercoll de botella Vandellós que s'ha explicat aquí. El corredor mediterrani, dins d'esta xarxa europea de transport, entrarà en una xarxa de més de 3.500 quilòmetres que marca el que és el cor econòmic d'Europa, que agrupa el 54% de la població europea i més del 60% del producte econòmic europeu. Estalviarà, quan estiga en funcionament, més de 900.000 tones d'emissions de CO2 a l'atmosfera cada any, i es calcula que abaratirà uns 3 cèntims per quilo el transport de fruita i verdura cada 1.000 quilòmetres. Bé, creiem que tot això és lo suficientment important per a que l'Ajuntament de Vinaròs recolze aquesta jornada que l'Institut Villalonga farà el dissabte en el Vinalab de Vinaròs, la sessió que estarà culminada per el propi comissionat del corredor, Josep Vicent Boira, com comissionat del Ministeri de Foment per al corredor. Estarà també present el conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, també el senyor Isidre Gaví, que és el secretari d'Infraestructures del Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya. Estaran el president de la Diputació de Tarragona i el president o el diputat de Transports de la Diputació de Castelló. I també, a més de alguns economistes importants, les presidentes de les cambres de comerç de Castelló i de Tarragona, els representants dels sindicats Comissions Obreres, UGT e Intersindical, les entitats del món municipal, el vicepresident de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Quico Hernández, l'alcalde de Sagunt, també l'alcaldessa de Tortosa com a representant de la Federació Catalana, i per tant bueno, i també membres de la universitat, tant de la Rovira i Virgili com de la Universitat Jaume I. Per tant, entenem que és una jornada de molt nivell. Se farà el dissabte per lo matí i invitem a totes aquelles persones de Vinaròs que tinguin interès en conèixer més el tema a participar en alguna de les, en assistir a la totalitat o a una part de la jornada. En principi, la intervenció del comissionat pel desenvolupament del corredor mediterrani està prevista a la 1:15 i posteriorment faran les seues intervencions el secretari d'Infraestructures de la Generalitat de Catalunya i el conseller d'Economia. Seria la part culminant de la jornada. Simplement, pues, el que avui volíem era presentar aquesta jornada amb la importància que creiem que té que tindre i que s'emmarca dins de les accions, com ha assenyalat el regidor, que en tot el territori, no només del territori valencià, sinó en tot el territori de l'eix mediterrani, pues, s'està plantejant, perquè pensem, jo personalment penso que si ara que tenim un ministre valencià i un comissionat valencià del corredor no aconseguim alguna millora, pues serà una de les ocasions en què tindrem l'oportunitat més gran, i crec que tots tenim que remar. En fi, sabem que, com ha assenyalat el regidor, pues, hi ha encara problemes tècnics seriosos, la doble plataforma, el tercer fil, els amples, vull dir que segurament és encara una obra que portarà molts, en fi, molts entrebancs encara, però jo crec que en aquests moments n'hi ha una situació d'impuls social, econòmic i polític, i nosaltres, pues, volem des de l'Ajuntament de Vinaròs recolzar al màxim aquesta jornada.